Amics de Webfly, moltes gràcies. Gràcies de bon de veres. Vos ho dic en setmanes co. Per què? I per recordar a la societat d'aquesta terra de la importància vital de tenir una política lingüística que protegeixi a mort el català per davant el castellà. Perquè si no, passa el que passa. Passa que arribeu gent com vosaltres que vos compixeu i vos conquegueu damunt la llengua pròpia d'aquesta terra. Ponle web a la compañía, que es una palabra que usan los mallorquinos. Así verán que nos integramos. Escolta, aneu a pastar, eh? En castellà, la web està perfecta. En anglès, també. I és hora de fer-la en català o passeu per un traductor d'internet, que no teniu vergonya. Parlant de vergonya, un poquet també de vergonya a la gent del govern, que vos anàveu anar a la inauguració a fer de bienvenido Mr. Marshall, a fer mamballetes com a locos, i així el català, què és el català? Escolta, que si no vos ne cuideu un poc vosaltres d'això, qui se n'ha de cuidar? Per favor, aneu per feines.